una 60ena de parades a 3 mercats municipals de Barcelona, el de Santa Caterina, el de la Concepció i el de la Llibertat de Gràcia, han incorporat la tecnologia per al pagament sense contacte a través de targetes contactless, una iniciativa que s'emmarca dins el projecte Tap & Go impulsat per l'Ajuntament. El seu funcionament és senzill, s'acosta la targeta al terminal de pagament i si l'import és superior a 20 euros s'hi posa el PIN. La seva rapidesa, agilitat, sobretot amb imports per sota dels 20 euros, que normalment són compres ràpides i que són les més quotidianes en les parades, doncs facilita la feina tant de la persona que està venent com del propi usuari, que jo crec que l'únic que pot veure és, i trobar són virtuts amb aquest sistema. De moment, la Caixa ha posat en funcionament a la nostra ciutat 16.000 terminals de pagament, 550 caixers i 750.000 targetes. I es preveu, a més, que la tecnologia es generalitzi també amb l'arribada dels nous terminals mòbils NFC, que permetran efectuar el pagament directament amb el mòbil. El fet de que s'ha pogut fer que Barcelona sigui la primera ciutat d'Europa que té una tecnologia contactless, tant amb el que seria datàfons com caixers automàtics. El proper pas d'això és que la propera generació de telèfons portarà tecnologia NFC, que és la mateixa tecnologia que porten les targetes, i llavors la gent podrà pagar directament amb el telèfon perquè tindrà la identificació de la targeta dintre del propi mòbil. Està previst que el 2013 el sistema s'hagi estès a tots els mercats municipals, que aquest mes fan 15 sortejos diaris per valor de 10 euros de compra per als clients que paguin amb contactless. Jo ja feia temps que tenia la màquina i em sembla que havia passat només una. I ara últimament suposo que la gent encara no tenia la targeta, no sabien com anava. Ara la gent suposo que deu saber més ja com va, més es fan unes ofertes i hi ha més gent ara que l'utilitza, sí, sí. Quan un dia hi ha 4 passes de targeta i un altre dia hi guanyen 30. Durant aquest any 2012, aquesta tecnologia s'estendrà a d'altres àmbits municipals, com ara els transports públics, els equipaments culturals, els centres esportius o el zoo.